Venus Pluton és un projecte web que neix fa ara 2 anys i bàsicament és un homenatge a la nostra passió de la relació entre imatges i música. Videoclips, conciertos para llevar, que és una cosa que ens va inspirar molt, que és la Blogotech d'en Vincent Moon, i que també s'ha escampat aquest model de conciertos para llevar, s'ha escampat a molt d'altres països. I nosaltres el que hem fet és un projecte web que té un canal de televisió on fem vídeos de producció propi i gent convidada, un blog, un arxiu de videoclip nacional espanyol i un magazine d'articles de reflexió. 1, 2, 3 i... One day I shall become a singer with a Spanish bum who sings for women of great virtue. I sing for them with my guitar, but I would from... Venus Pluton, un d'aquests canals que he comentat, és el de televisió, i aquest canal de televisió, el guai que té és que és una porta oberta a realitzadors que tinguin interès d'enviar-nos la seva peça, el seu vídeo, el seu concert per a llevar, i la veritat és que ha sigut de les primeres vegades que posa en marxa un projecte radicalment obert des del primer moment, i la resposta ha sigut molt bona perquè hem rebut molts de vídeos. La majoria de gent que no coneixíem o que són amics d'amics, s'han sentit parlar i les agrada el projecte, i la veritat és que és un guster. Listen to me. There's only one thing you cannot see. Every time you talk. Millions of things, but only one that you cannot see. Jo, des que vaig sortir de la universitat, sempre he estat una persona molt, molt sensible a internet i relacionar l'audiovisual amb internet. I ara pues, es pot dir que estem vivint una època fantàstica amb mogollon de produccions i mogollon de relacions entre la xarxa i els nous realitzadors. Com en tota revolució democràtica, que en el cas de que la gent se pugui convertir en productor audiovisual sense ser un professional, sinó simplement com a afició, amb resultats a vegades superinteressants, sempre hi ha conflicte, perquè hi ha molta oferta, molta gent fent coses, i de tal manera que tot això va fragmentant més i és més complicat que mai tenir visibilitat. Però precisament això és un repte que jo crec que val la pena treballar-hi, perquè per primera vegada jo crec que els realitzadors poden fer els que els doni absolutament la gana.